Bona tarda. Si els sembla, anem començant. Pare Enric Puig, president del patronat d'ICUES i vicepresident del patronat de la Universitat Ramon Llull. Doctor Salvador Pié, president de la Fundació Blanquerna i secretari del patronat de la Universitat Ramon Llull. Doctor Gassiot, rector de la Universitat del 94 al 2002. Doctora Jiménez Salinas, rectora de la Universitat del 2002 al 2012. Josep Gallifa, amic, secretari general de la Universitat no sé quants anys, vicerrector acadèmic, etc. Autoritat, senyores, senyors, amics, benvinguts amb aquest acte de presentació del llibre a la Universitat Ramon Llull del doctor Josep Gallifa. En primer lloc, i per obrir l'acte, té la paraula el pare Puig. Autoritats institucionals i acadèmiques, professores, professors, personal d'administració i serveis. Bon vespre a tots i totes. Ens sentim honorats d'acollir aquest acte i com a president del patronat d'ICUES em correspon donar-los la benvinguda. Anem a realitzar un acte important com tots els que enforteixen el nostre sentit de pertinença a la Universitat Ramon Llull. Aquest llibre, sens dubte, és una iniciativa oportuna per enfortir aquest esperit de pertinença. És una iniciativa oportuna per la característica federal de la nostra universitat, per la necessitat de mantenir la memòria històrica conjunta, i per conèixer l'origen i mantenir-ne la identitat. Aquest llibre, sens dubte, és també penyora d'un futur conjunt. Reitero l'agraïment per confiar-nos l'acolliment d'aquest acte. Siguin, doncs, benvinguts i que gaudim del motiu de l'acte que ens hi aplega. Moltes gràcies. Gràcies, pare Puig. Tot seguit prendrà la paraula el rector Gassiot. Bona tarda a tots. Aquest llibre és un llibre interessantíssim. Quan el doctor Gallifa me'l va lliurar, me'l vaig posar a llegir immediatament. El vaig llegir de pressa. El vaig tornar a llegir, m'hi vaig entretenir, vaig gaudir de la seva lectura, el vaig trobar molt interessant. Però a part, podríem dir, d'aquest fruir de l'escrit, jo voldria destacar, com repetint una mica el que ha dit el pare Puig, que aquest llibre fa universitat. Tots recordeu el començament, com va néixer la Universitat Ramon Llull. El doctor Gallifa cita aquest llibre, i el gran problema que tots teníem en aquell moment, els que en vam veure néixer la criatura, era la possible, diguem, la gran dificultat de gestionar conjuntament aquells centres històrics, alguns centenaris, etc. Però aquest llibre fa universitat. I aquest llibre posa de manifest que no solament s'ha estat fent universitat, sinó que aquesta universitat tira endavant i tira endavant, diguem, de manera conjunta, diguem, d'una manera col·laborativa i ja amb titulacions compartides entre els centres. Jo crec que aquest és un punt interessantíssim i que destaca molt bé el doctor Gallifa. A part de que, repeteixo, és un llibre molt interessant i que he llegit amb molt de gust, només voldria dir una cosa que hi falta. És una cosa que li he dit al doctor Gallifa, però que jo crec que és interessant destacar-la. Quan començàvem la universitat, recordo ara un record que crec que s'ha de fer, és el pare, el primer president de l'equip rector, que
ja va viure també aquestes dificultats de gestionar tots aquests centres amb història d'una manera conjunta. La doctora Esther Jiménez Salinas, que en aquells moments que jo era rector havia entrat a la Facultat de Dret, des que estava a ESADE, em va donar una idea molt bona. Era una idea seva. Fer un congrés d'estudiants de la Universitat Ramon Llull. Aquest congrés d'estudiants de la Universitat Ramon Llull es va fer i va participar el president Pujol, que va fer la primera conferència, i recordo que acabada la conferència del president Pujol, que naturalment es va allargar, i a més hi van haver intervencions d'estudiants que van demanar la paraula, etc. Al final es va acabar, tot un èxit la conferència, i tot de cop jo, a l'acompanyar el president cap a fora de la sala de Blanquerna, la sala de Narcís Jubany, allà on es va fer aquest congrés, vaig veure que el doctor Gallifa venia amb una cara, molt difícil de definir. Que ha passat alguna cosa. I és que havia passat una cosa molt seriosa. El conferenciant que hi havia a continuació era el general Gutiérrez Mellado. I venia a dir-nos, el doctor Gallifa, que havia rebut una telefonada dient que el general Gutiérrez Mellado havia tingut un accident amb el cotxe, estava vinguent amb cotxe a la carretera, i que estava molt mal ferit, pràcticament havia mort. Així m'ho va dir. Naturalment es va haver de fer una improvisació i canviar tot el del... Però crec que això... Volia destacar aquest fet que, per cert, vull dir, no surt en el llibre, però crec que va ser un fet molt important. I després recordo que vam anar al funeral del general Gutiérrez Mellado a Madrid, que hi va venir la doctora Esther Jiménez Salinas i inclús algun estudiant representant, podríem dir, el congrés que s'havia fet. Jo insisteixo dient que és un llibre que he llegit amb gust, que connecta molt bé tota la història de la universitat i dona previsions de futur. I sobretot es veu, podríem dir, la labor importantíssima que ha fet el doctor Gallifa per anar donant contingut ideològic que recolzi i justifiqui des d'un punt de vista de la seva identitat, de la universitat, el fet de la Universitat Ramon Llull. Crec que una universitat necessita un vector dinamitzador, i en aquest cas l'encert del doctor Jubany quan va dir la paraula clau, que va dir: aquesta universitat haurà de ser d'inspiració cristiana, és precisament aquest el nostre vector dinamitzador i que dona força a tota la universitat. Res més, moltes gràcies. Gràcies, rectors. Que si jo tot seguit pren la paraula la rectora Jiménez Salinas. Rector, estimats amics i membres de la taula i estimat públic, perquè sou tots amigues i amics, per tant, expliquem aquí una part de la història, però tots formeu part d'aquesta història. Per tant, històries oblidades, alguna petita, doncs segur que en trobem tots, però de fet la Ramon Llull és de la taula i és de tot el públic. Primer he de dir que l'autor, que s'ha de ser molt valent, molt, per escriure un llibre sobre la història, estan els principals actors vius. Perquè, clar, és veritat, la història s'escriu normalment sobre el passat i clar, quan les persones no hi són, doncs els pot agradar més o menys. Però tenint en compte que tota la taula està viva i que som els principals actors d'aquesta història, doncs trobo que és un acte molt valent per part del doctor Gallifa. I perdoneu-me que faci una broma. Avui és un dia maco i especial, i el rector diria: y a mayor abundamiento, que això ja no em sents
això ja no tenim possibilitat de dir-ho en l'equip rector. Ell, a més, el doctor Gallifa, ha format part de tota aquesta història, des del principi fins quasi al final. Per tant, ell també és un actor viu. Hi ha una cosa que jo també he llegit el llibre de seguida, trobes moltes coses, moltes oblidades, francament, perquè un va més a la seva etapa. I vaig trucar al Josep i li vaig dir, ho expliques d'una forma tan positiva, destacant sempre els valors, destacant sempre les coses bones, que és impossible estar en desacord. I jo, que normalment porto la contrària a tothom, que digui això. Està redactat d'una forma que ressalta les coses positives, que tots hem passat doncs, etapes, quan un està en una institució doncs, té la seva part positiva i les seves dificultats, però fins i tot passa una mica com el record. Si jo expliqués ara com és el record de la meva etapa com a rectora, sempre dic que és una de les millors etapes de la meva vida. I el que ho està visquent té cada dia problemes i, per tant, és difícil dir-ho així. Però mirant enrere, jo ara, i és que tu diries el mateix, Miquel? Sí, exactament el mateix. Mirant enrere, sí, diria que segurament la millor etapa professional de la meva vida va ser l'època de rectora. I, per tant, doncs, el que en aquests moments el doctor Gallifa faci un llibre d'aquest estil, a més, ha fet una cosa que a mi m'ha agradat molt, perquè parla de la Universitat Ramon Llull, però també parla del context històric a Espanya, a Catalunya i a l'educació superior i al sistema universitari. I, per tant, a mi m'ha fet reflexionar, i diré tres coses només en aquest sentit, perquè ja m'han avisat. Vostès ja saben que quan un jurista, jo sóc jurista, li donen un micro, no calla. Vull dir que els altres, doncs les altres professions són més disciplinades. La meva és una professió molt indisciplinada. Sé que m'has dit que he de ser molt breu i ho seré en aquest sentit. Però dos o tres coses només. Quan he començat a mirar l'etapa del 2002 al 2012, que és la meva, doncs el doctor Gallifa diu que a l'11 de setembre, i per tant, a partir de l'11 de setembre del 2001, va canviar també el món. A partir d'ara canviarà la pandèmia. Però ens oblidem de determinades situacions que van passar en el passat, i que la guerra d'Iraq a Catalunya, ho dic perquè ho tinc aquí apuntat, a Catalunya l'Estatut del 2006 i després la famosa sentència del 2009, la crisi del 2008. Per tant, ara estem molt angoixats amb el tema de la pandèmia, pensant que aquesta situació és especialment difícil, i en canvi, doncs, si mires enrere, veus per etapes que també en moments determinats són molt difícils, perquè és veritat que el món va canviar molt després del tema de les Torres Bessones el 11 de setembre del 2001. Per tant, són cada X anys doncs, que podem veure aquesta evolució. I fer això, i paral·lelament explicar la història de la universitat, ho trobes de seguida perquè ho veus, ho has viscut, i penses, d'acord, per exemple, en aquesta etapa, en el cas de la meva, va ser tot el procés de Bolònia. El procés de Bolònia, a tots els que esteu aquí, perquè és, ens va canviar també la vida interna de la universitat. Va durar doncs, 10 anys, o no sé quan. I jo no me'n recordava, i el doctor Gallifa, es veu que vam complir en 2 anys amb el 85% de les titulacions. Jo no ho recordava, Josep. Per tant, és una gestió magnífica en un moment determinat i ens oblidem i està molt bé tornar a agafar i recordar-ho. Per tant, en aquest sentit, doncs, és una idea que la trobo, francament, bona per la universitat, bona per nosaltres, bona, evidentment, per l'autor, però et queda un record i sobretot una sensació de que les coses són exactament com estan i com estan descrites, que de veritat que felicito al doctor Gallifa. La segona cosa, ja amb això ja finalitzo, és que també són etapes que destaquen el gran canvi d'una universitat amb totes les dificultats del seu inici, etc., però es converteix en una autèntica universitat. En tots els seus àmbits, és a dir, la incorporació a partir del 2001-2002
plenament amb tot el sistema, és com un salt immens i està molt ben descrit en el llibre, perquè hi ha com unes etapes molt, molt concretes que no depenen tant de les persones, sinó que depenen també del moment. No? I tornant a l'època i al sistema Bolònia, és que o hi eres o estaves fora del sistema. I per tant, el canvi que la Universitat Ramon Llull fa a partir del 2000 d'integració total en el sistema de participació i en aquest sentit doncs, el rector, com que també hi era en aquesta etapa, doncs, la recerca no seria la recerca que és avui si en aquell moment el doctor Garrell no arriba a ser el vicerrector de recerca. Això és així i no és així, rector, i per tant s'ha de reconèixer d'aquesta manera i el mateix diríem de les relacions internacionals de la doctora Rosa Nomen, és que com us veig aquí, o del doctor Lluís Comelles. Per tant, té un significat molt especial determinades actuacions d'integració, de canvi total, a mesura que va avançant el temps. Ja no em queda res més, no? Josep Maria, no... Tu sempre tens el temps que vulguis. No. Portava moltes coses, però les podem explicar després. En tot cas, jo crec que avui és un dia molt bo per a la universitat. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí. I també moltes felicitats a l'autor del llibre, perquè, insisteixo, s'ha de ser molt valent per escriure amb els actors vius. Gràcies, Esther. Tot seguit té la paraula el doctor Pié. És un goig poder participar en aquesta presentació, havent pogut compartir tots aquests anys el patronat de la Llull com a secretari, també, que m'ha tocat aquest privilegi. I alhora també voldria subratllar l'haver treballat molt colze a colze amb en Josep Gallifa. Encara recordo, poc temps que jo era ja president de Blanquerna, que faltava un professor de matemàtiques per magisteri i vam fer un anunci i el Josep va venir allà dalt de Mollà a través d'això i va començar sent professor de matemàtiques de magisteri. En el treball intern va acabar de ser, van demanar aviat perquè estava ben organitzat, doncs, de ser cap d'estudis, no? I després, quan va començar la universitat, va ser el primer degà que Blanquerna va tenir, perquè Blanquerna era una escola de magisteri, però era escola, no era facultat, llavors, en aquell moment. Llavors, pot ser facultat, i ell va ser el primer degà. I alhora, com que estàvem també necessitats de fer aquest treball més federal, el rectorat d'aquell moment, el pare Coll, va demanar ha d'haver-hi algú de Blanquerna també en l'equip rectoral i finalment ell va ser el primer i ha estat molts anys doncs, de secretari general i també de vicerrector acadèmic. També penso que això també és un goig, aquest poder participar. Jo sobre el llibre penso que hi ha una cosa molt original, que no es dona en una història normalment. No és purament una narració dels fets històrics, que hi és, i que hi ha els noms, sinó que hi ha una cosa molt original, que és un requadres que posa ell sempre, de quin, llavors, què era la dominant en aquell moment de manera d'educar. Per exemple, hi ha uns preciosos 3 o 4 pàgines amb requadre què vol dir el personalisme en l'educació, què vol dir la qualitat, que un moment surt també molt a la Llull i també hi dedica 4 o 5 pàgines. O sigui, hi ha diverses vegades que intenta no solament explicar el que va passar, sinó els continguts, i això jo ho aprecio molt, i penso que és molt d'apreciar, perquè no és purament una història, sinó jo crec que és molt educatiu per tothom que entri a la Llull, no solament per saber la història, que potser no és el més important, sinó els continguts que hi ha aquí. I per tant, la manera com hem volgut treballar la inspiració cristiana, la manera de treballar tot i tenint cada tradició diferent de la gent que estem posats a la Llull, però penso que aquí hi ha, jo diria, al meu pare, el més valuós. I ell, al final, fins i tot fa un cert projecte del que en diu ell l'educació integral,
Jo penso que aquí hi ha un resum bo, l'educació integral en l'educació superior i les seves lògiques. Jo penso que està, val la pena llegir-ho. I seria bo que tots els professors de la Llull ho llegissin, perquè et dona una petita síntesi d'aquests tres elements que en diu ell. Integral vol dir, evidentment, l'educació integrada, o sigui, que sigui integrada, que sigui comprensiva, íntegra, i també m'ha agradat molt aquesta formulació anglesa well-rounded education, o sigui, una educació ben balancejada, ben situada, ben coherent, well-rounded. I aquí explica tots aquests nivells que li sembla, també el coaching, tots els altres aspectes. I penso que això també és una certa proposta que ell posa com cap al final. Diguem, en definitiva, hem estat buscant dins d'aquesta personalització, dins d'aquesta inspiració cristiana, que vol dir una referència a una persona que és Jesucrist, doncs nosaltres tenim en cada persona una imatge de Jesucrist, encara que ells no ho sàpiguen, els alumnes, però ho sabem. I per tant, d'alguna manera, la personalització no és solament una tècnica, sinó també una confessió. Jo penso que aquest és un tema que jo vull posar molt de relleu, que em sembla molt, molt original. Alhora també posa de relleu, evidentment, això que ja ha sortit molt i per això no insisteixo, que noi, hem aguantat, i no solament aguantat 30 anys, hem conviscut i reviscut. Encara recordo diversa gent que ens deia, i fins i tot dels importants que estàvem allà dins, no, el que hem d'acabar fent una universitat única, res de títols ni d'institucions diferents. Sempre va haver-hi una certa tensió entre la història més federal o confederal i el més centralista, o d'alguna manera. I eren aquestes tensions a dins. Jo penso que ha guanyat la federal i n'estem contents, i molt, no solament contents. Jo penso que és molt original, i quan dius a fora que estem junts, jesuïtes, tradició jesuïtica, tradició de la Salle, tradició diocesana, diuen, com és això? Perquè no es dona. No es dona, i hem aguantat, i no dic aguantat solament 30 anys, sinó viscut i conviscut. Jo penso que això és un do extraordinari, i també veig que és un do eclesial. Quan diem, després del concili sobretot, que hi ha d'haver-hi una millor col·laboració entre els nivells educatius, i aquí penso que la Salle, la tradició jesuítica, la tradició diocesana, em sembla que això ens ha ajudat a fer aquest projecte. I jo penso que això és... I això, i per això acabo, em recorda una cosa molt recentíssima del papa actual. Sabeu que el papa actual s'ha remogut ara molt fortament dient hem de reviure el moment eclesial d'una manera més viva, hem de treballar més junts. Llavors s'ha inventat, alguna gent diu s'ha inventat, no s'ha inventat, dient una paraula que és grega, que és això de la sinodalitat. I em diu, què vol dir? Vol dir treballar junts. Treballar junts, treballar plegats, sentir-nos més poble de Déu. És la gran intuïció. Sabeu que la paraula ve del grec i també de les tradicions de les esglésies gregues, que ho diuen molt. Llavors s'ha agafat també a la nostra tradició. Però l'important és que treballar junts. O sigui, hi ha tota aquesta dimensió més de síntesi, i m'agrada amb una imatge, fixeu-vos, gens utòpica d'aquest papa, quan diu, ei, quan dic caminar junts, no vol dir, i llavors fa una imatge que es nota que ell ha fet allò que els jesuïtes fan de maestrillos, i sap de què va. Diu, no és com una esfera el que ha de ser l'església, o qualsevol cosa que feu d'una manera sinodal, en la qual l'esfera tothom està a la mateixa distància del centre. No. S'ha de parlar d'un poliedre irregular. Poliedre irregular. Que tot mantenint-se sent poliedre, hi ha diverses distàncies. Jo penso que això, de cara a la nostra universitat, és un bon exemple. És aquestes coses que té aquest papa, com també quan recordeu, ell parla de la piràmide invertida. O sigui, es parla que vol dir que l'Església té una piràmide, diu, no, s'ha d'invertir. O sigui, tot d'imatges així molt, molt pedagògiques. Però per a nosaltres he pensat, ui, això de poliedre. Sí, jo crec que venim amb poliedre. I és aquí on potser tenint això podem trobar, continuar vivint, sabent que hi ha accents diferents, però que hi ha una síntesi que la podem fer. I per tant que aquest llibre jo crec que pot ajudar a
veure aquells nuclis de pensament, de reflexió que portem, però alhora també aquests desafiaments als quals s'accentuarà per tradició un accent, un lloc, un altre, però mantenint sempre aquesta bona geia que d'alguna manera vol dir una història. Jo per això li agraeixo molt aquesta història, dic sobretot i l'aconsello per aquests parèntesis o marcs de continguts i alhora perquè això posa de relleu el poliedre que d'alguna manera a tots ens va, no estem a la mateixa distància però sí que tenim les mateixes conviccions. Per tant, gràcies Josep per haver ajudat a aquesta dimensió. Gràcies, doctor Pié. I ara el protagonista del dia, Josep. Endavant, si us plau. Molt bé. Moltes gràcies, doctor Josep Maria Garrell, pare Enric Puig, doctor Gassiot, doctora Jiménez Salinas, doctor Pié. Moltíssimes gràcies per ser aquí, acompanyant-me doncs, en aquest llibre. Veig també molts amics, amigues, col·legues de molts anys, alguns familiars, amics. Bé, benvinguts, moltes gràcies a totes i a tots per ser avui aquí la presentació d'aquest llibre, escrit també una mica amb motiu d'aquests 30 anys de la nostra estimada Universitat Ramon Llull. Amb la seva participació demostren apreci per aquest projecte col·lectiu i també per les persones que avui ens acompanyen. Algunes persones els hauria agradat estar aquí i m'han demanat explícitament que les excusi. El senyor Antoni Millet, president del patronat, li sap molt greu, però per motius familiars no ha pogut assistir. Igualment, la doctora Giorgia Mioto, directora general de Blanquerna, que ha sortit de viatge aquesta tarda. Hi ha més gent que s'ha excusat, però en aquest cas doncs, m'ha semblat, doncs, perquè ells m'ho van demanar, que ho havia de dir. En primer lloc, moltes gràcies a tots els membres de la taula per participar en aquest acte i per les vostres amables paraules. De fet, no se m'acudeix una millor manera de resumir 30 anys de la nostra universitat que reunir aquestes persones que heu estat tan importants pel nostre projecte i que ens dongueu també el vostre testimoni, no? És un plaer i un honor. De fet, si parlessin molta estona, ja no caldria que llegíssiu el llibre perquè ja pràcticament ho dirien molt millor ells que no el que està escrit, no? També recordar que avui és un dia que els nord-americans celebren aquest dia d'acció de gràcies, el Thanksgiving. Recorden els primers pobladors que van tenir unes bones collites, els seus avantpassats, i reunien en família i donaven gràcies a Déu per aquestes collites, no? També nosaltres avui ens trobem, estem davant d'una taula de celebració, no els donarem sopar, però sí que recordem i apreciem també tot el que hem rebut, tot el que durant aquests 30 anys de projecte universitari il·lusionant doncs ens ha estat donat, donem-ne també gràcies a Déu. També voldria un moment recordar breument i donar gràcies als que ens han precedit. Alguns no són entre nosaltres, però sí que m'agradaria citar algunes persones, el cardenal Jubany, el doctor Coll, el senyor Fornesa i el senyor Rodés, el pare Ferrer Pi, el pare Montagut d'aquest centre, el germà Cabedo, el senyor Güell, el senyor Ros Petit, el senyor Pintor. Dic aquests noms, podria dir molts més, però perquè van ser noms molt importants en els inicis, en els orígens d'aquesta universitat. Tinguem un record també d'agraïment per tots ells, des d'on siguin ben segur que es complauran d'aquests 30 anys d'aquesta nostra Universitat Ramon Llull. També voldria donar unes paraules d'agraïment a la doctora Ana Berga, Mireia Castanys, Carles Targa, Cristina Real, Carol Pérez del rectorat i l'Eva Fernández de l'IQS pel suport tant amb la recollida d'informació com amb la preparació i difusió d'aquest acte. I moltes gràcies també a l'Institut Químic de Sarrià per acollir-lo. Jo recordo algunes d'aquestes primeres reunions que les fèiem aquí i l'IQS va tenir aquest paper tan important, capdavanter, en els primers anys i des de llavors recordo haver participat en molts actes, alguna tesi doctoral, per tant sempre m'he trobat molt acollit i envoltat doncs, de col·legues i amics. Gràcies.
També un agraïment a Pagès Editors per l'edició acurada d'aquest llibre i al rectorat de la universitat per haver contribuït tan significativament a organitzar aquest acte. Després d'aquests agraïments em centraré a exposar dos aspectes. Potser m'allargaré una mica més, però no, intentaré ser breu també. L'un és de caràcter més personal i l'altre de caràcter, si volen, una mica més tècnic, em refereixo a com es va fer el llibre o quines opcions es van prendre. Em permetran doncs, que els comenci per aquesta petita part personal. És a dir, què és el que m'ha mogut a escriure aquest llibre? Bé, el doctor Pieu explicava i altres companys de la taula també que vaig tenir el privilegi de ser testimoni d'aquests inicis, no tant com el doctor Pieu, el doctor Gassiot, però sí que l'any 88, com recordava el doctor Pieu, vaig ser escollit cap d'estudis de Blanquerna i el director llavors, el pare Joaquim Aragó, el subdirector Andreu Oliveres, participaven en unes reunions amb el doctor Pieu, el doctor Jubany, i tornaven i me les explicaven. I em deien, no, és que estem a punt de crear una universitat. Clar, a mi em semblava una cosa absolutament fascinant, no?, que es pogués crear una universitat. No? I bé, jo em vaig anar interessant i a mitjans de l'any 90 em van demanar ja de començar a participar en algunes d'aquestes reunions. Em vaig implicar des de Blanquerna amb els treballs per iniciar nous estudis i nous centres universitaris i també em van començar a demanar algunes coses a nivell d'universitat i em vaig sentir absolutament com un mes, però absolutament privilegiat de poder participar doncs, en aquests inicis de la universitat i de fer una universitat una mica diferent de la que havíem conegut i de la que teníem, no? I em sembla una mica que el balanç d'aquests 30 anys, és a dir, pot ser un bon moment, no?, per dir, a veure, hem fet o no hem fet una universitat una mica diferent, no?, que és aquest propòsit que teníem, no? Bé, he tingut diferents responsabilitats i càrrecs i el que ha passat és que he estat en diferents èpoques, amb diferents responsabilitats i m'ha agradat poder posar en valor el que he vist, és a dir, la tasca de tantes persones en la gestió, en el lideratge i de totes les aportacions tan significatives que s'han fet a aquest projecte, que és un projecte col·lectiu, és un projecte fet de moltes veus diferents i de moltes cultures diferents també. Passa que amb el pas del temps es perden algunes coses significatives, potser ja no es recorden, i era una llàstima, sobretot determinats períodes que potser ja havia poc escrit, d'alguna manera que s'haguessin perdut i així també queden recuperats o d'alguna manera tinguts en compte. No? Un altre motiu també és que em sento un acadèmic, i per tant un professor, investigador, gestor d'aquesta comunitat universitària i des de fa molts anys conec els centres, sempre m'han obert les portes. De fet, he participat en actes acadèmics de tribunals, de càtedra, de titularitat, de doctorat, de tots els centres de la universitat. Potser aquesta meva especialització acadèmica per una banda científica i per l'altra humanística m'ha facilitat això i ha estat un goig i un aprenentatge. De fet, un dia un director general, quan vaig entrar al seu centre, em va dir, estàs a casa teva, estàs a casa teva, i sempre m'he sentit a casa meva, i ho vaig agrair, i ho segueixo agraint, no? Els centres de la universitat, bé, em sento a casa meva, i em sento formar part d'aquesta comunitat acadèmica. Un altre motiu és que he conegut moltes persones amb molta qualitat personal, he après molt d'elles, d'estils directius, i de lideratge diferent. Han de pensar que tots aquests que estan a la taula, a excepció del pare Enric Puig, amb el qual ens coneixem també de molts anys, però la resta de membres de la taula han estat caps meus moltes vegades durant molts anys i he pogut aprendre d'ells, però de moltes altres persones, el doctor Coll, però també diàlegs amb vicerrectors, molts esteu aquí, directors generals, antics directors generals, director de la Fundació, és a dir, bé, és a dir, ha sigut, de fet, una universitat està feta de moltes converses, és com un teixit que es va constituint i que ens va constituint, i en aquest cas a mi, doncs, com a acadèmic, i ara en aquest llibre, doncs, com a petit investigador, no?, d'aquesta nostra universitat. També em va passar que vaig haver d'explicar molt la universitat, i he hagut d'explicar molt la universitat,
fora, tant a nivell nacional com a nivell internacional, a les administracions públiques, a altres universitats, i sempre he estat vist, des de l'altra banda, com un representant de la Universitat Ramon Llull. Això llavors, en certa forma, doncs, et dona una mica aquesta identificació, no? I com a tal m'he sentit sempre valorat i respectat. I per tant, m'agradava també posar en valor aquest aspecte, no? Fins i tot en algunes ocasions van oferir-me alguna responsabilitat, que vaig dir que no, perquè estava d'alguna manera compromès amb el nostre projecte universitari. Què els hi vull dir? Que vaig escriure el llibre no només per fer un treball acadèmic, sinó per posar en valor un projecte de la meva universitat, d'una universitat que també estimo, no? I que m'he sentit meva i que he compartit amb molts de vosaltres i amb molta altra gent. Llavors hi ha un parell de circumstàncies més concretes que em van fer acabar de decidir fer aquest llibre. El doctor Andreu Ibars em va fer un encàrrec, amb motiu dels 70 anys de Blanquerna, d'estudiar l'estil educatiu propi de Blanquerna, i el resultat va ser un llibre, de motiu dels 70 anys, entre altres coses, l'una va ser llibre, i algunes persones que van llegir el llibre em van dir, home, per què no fas el mateix per la Universitat Ramon Llull, no només per Blanquerna, perquè allà es feia una mica de referència a la universitat, però clar, quedava una mica mancat l'explicació universitària. I, home, en aquell moment vaig dir, home, no ho sé, no? Potser no, però hi van haver potser tres coses que em van anar fent canviar de parer. La primera, la pandèmia que tots ens ha canviat, però en aquest cas doncs, em donava temps, i vaig pensar, doncs bé, potser sí. Després hi havia la data dels 30 anys, i per una altra banda, quatre períodes rectorals, l'últim encara no finalitzat, però molt, molt complerts, i amb els quals doncs, es pot fer una valoració d'aquestes etapes i d'aquests 30 anys, no? Però sobretot hi és també el tema de la consciència que la pandèmia és una mica un abans i un després. És a dir, la pandèmia per molts aspectes doncs, ens ha canviat coses, caldrà realitzar una reflexió de futur, s'obriran escenaris nous post-pandèmia, hi haurà la necessitat de transformar les universitats davant d'uns reptes enormes, diferents, que aniran sorgint, no? I aquest aspecte doncs, em feia pensar que sí que era un bon moment per fer un balanç d'aquests 30 anys, tenint en compte que vindran coses noves que també em preocupen, i ara recentment he publicat un llibre precisament sobre la transformació de la universitat per començar a abordar amb alguns col·legues, en aquest cas internacionals, per tant aquí soc més coautor, una mica aquests reptes futurs. No? Segon aspecte que els volia parlar, que és una mica aquest aspecte més tècnic de com s'ha elaborat el llibre i, per tant, què hi poden trobar i què segurament trobaran a faltar. No? A veure, el primer, la doctora Jiménez Salinas deia que era valent per escriure la història quan encara hi ha els protagonistes doncs, molt actius. No? Clar, no es pot dir ben bé que aquest llibre sigui la història de la universitat en el següent sentit. Si haguéssim volgut abordar una història, no podíem haver deixat de banda la història, per exemple, de les institucions federades, que són precursores de la universitat, i aleshores un treball històric segurament hagués calgut doncs, bé, o sigui, molta més, com ho diríem, molta més informació. A més, jo no sóc historiador, per altra banda. Per tant, no es pot dir, jo diria, la història de la universitat, molt menys la història oficial o la història encara menys. No? Diríem que en tot cas és una descripció del desenvolupament del projecte universitari conjunt i una reflexió oberta a ser complementada per altres reflexions. Un altre aspecte va ser decidir què incloure i què no en el llibre. No? Clar, llavors una decisió que es va prendre va ser que probablement doncs, el que són els actes públics, jornades, doctorats honoris causa, inauguracions de curs, que moltes vegades són actes molt rellevants, que venen persones importants, es va decidir no incloure-les. Potser en alguna ocasió surt algun acte. Potser l'últim període del doctor Garrell, al ser un període que no està tancat, doncs hem hagut de posar una mica més d'actes perquè
donen una mica indicació de l'activitat i de segurament coses que comencen i que probablement tindran projecció de futur i s'ha hagut de fer així. Però, en general, no s'han inclòs actes. Per tant, les persones que heu viscut de prop cada etapa, segur que trobareu a faltar moltes coses. No és una memòria, no podia ser una memòria. Hi ha llibres institucionals, els del 10, de 25 anys, les memòries. És aquesta reflexió resumida sobre l'evolució del projecte universitari per posar en valor el camí fet, posar en valor el que hem fet. Per això es fa aquesta introducció, primer, a la universitat en general i després també la seva evolució, Europa, Espanya, Catalunya, diferents models universitaris, els aspectes legals, per posar en valor aquest camí que ha fet la Universitat Ramon Llull. Una altra qüestió va ser com organitzar el llibre. El llibre està organitzat per etapes o períodes i cada etapa, ja s'ha dit, es contextualitza amb una exposició sobre el moment social, cultural, polític, però també amb els reptes educatius i universitaris. Indirectament s'exposen les principals característiques de cada moment i també es posa de manifest l'espectacular evolució del sistema universitari de Catalunya. Que això és una cosa que també hem de ser conscients, que el sistema universitari de Catalunya ha tingut una evolució absolutament espectacular i nosaltres hem estat part d'aquesta evolució. Llavors, per cada etapa es va escollir un aspecte central, que és el que articulava aquesta etapa, i una mica és el títol de cada una de les etapes, és com el repte principal del projecte de la Universitat Ramon Llull. I entorn a aquest repte, a vegades hi ha un de secundari també, però entorn a aquest repte s'organitza tota la descripció de com es va anar aconseguint aquell repte, quines realitzacions, quines fites es van assolir. I aquí sí que he intentat ser exhaustiu en les realitzacions més rellevants, així com les persones també que hi han estat implicades en els diferents moments i que han fet la seva contribució, perquè també em semblava que s'havia de posar en valor. Sobretot es recull l'evolució del projecte conjunt, però també l'estructura acadèmica, com han evolucionat els nostres centres. També s'ha volgut que pugui ser un llibre, que pugui ser un document de consulta en un moment determinat, també de la legislació, les notes a peu de pàgina, no?, de la diferent evolució d'aquesta estructura. També les diferents reflexions estratègiques. Recordo la primera que va propiciar el senyor Andreu Morillas com a director general de la Fundació, però després se n'han fet d'altres, estan recollides aquí. Les principals dades, des del principi vam elaborar estadístiques, el doctor Gassiot va voler, molt al començament, que féssim una enquesta als estudiants de primer curs, la vam fer, que va ser un model després per altres enquestes semblants, però sempre ja vam anar recollint dades de professorat, d'activitat de recerca, d'internacionalització, de qualitat, i aquí també aquestes dades es posen de manifest en cada etapa. I també s'ha buscat exemples de la centralitat del servei, tant referit a persones com del projecte universitari respecte a la societat, en recerca, transferència de coneixement, internacionalització. Bé, hi ha hagut algunes dificultats a l'hora de confegir el text, perquè el discurs no pot ser totalment homogeni a les diferents etapes. Al principi es fa molta més referència als diàlegs inicials i, per tant, el centre de gravetat està més en els fundadors i les persones del patronat. Aquí m'ha sigut d'una gran utilitat el llibre del doctor Gassiot, Com va néixer la Universitat Ramon Llull, que aprofito per recomanar per tothom que vulgui saber amb molt més detall encara com va néixer la universitat, però deia que al principi és més aquest diàleg entre els fundadors, després hi ha una combinació entre el patronat i el rectorat, però a partir sobretot ja de l'etapa estatutària el pes va recaient cada vegada més al rectorat i a l'equip rector, tenint en compte que s'intenta explicar l'evolució del projecte universitari. Aleshores, clar, el discurs en aquest sentit no és homogeni en totes les etapes i això s'ha de tenir en compte a l'hora de construir la narrativa. Vaig tractar que la lectura fos àgil i que també que es pogués llegir
en uns moments diferents dels nostres, és a dir, més enllà de la nostra generació, del nostre temps. És a dir, que si una persona es troba aquest llibre d'aquí uns quants anys, l'obri i li digui coses que li puguin interessar en aquell moment. És a dir, per tant, no sé si ho he assolit això, però almenys ho he intentat, que és un llibre que quedi i que permeti doncs, aquesta interpretació d'aquests 30 anys. Llavors, al final de cada apartat, també s'ha dit, hi ha un text relacionat amb cada període, el doctor Pié feia referència a aquest del personalisme, està posat perquè el doctor Coll, la seva especialització filosòfica era el personalisme, va fer la tesi doctoral sobre el personalisme i ell ens va influir molt en aquell moment i vam reflexionar molt i justament ens va servir per la renovació que vam haver de fer del mètode Blanquerna en aquell moment, que es basava doncs, en aquests principis personalistes i aleshores per això s'inclou aquest text. Igualment en cada etapa un text que és més o menys relacionat amb l'etapa. Així anem posant en valor la singularitat del nostre model, un model que no és història sinó que és un model viu, és un model que és present, no? Llavors, també cada etapa acaba amb una frase de Ramon Llull, una frase comentada, perquè Ramon Llull l'hem anat entenent, l'hem anat incorporant i també ens ajuda a donar aquesta identitat. Ramon Llull, bé, l'hem anat també posant de manifest en cada un dels capítols. Algun detall més, quan a les fonts que hem utilitzat han estat sempre fonts escrites, és a dir, o bé amb actes, o bé amb memòries, o bé amb pàgines web, és a dir, tot el que està aquí, o reals decrets, o cites bibliogràfiques, tot és a partir de material escrit. Es podia haver fet d'alguna altra manera, ja que hi havia testimonis que estan actius i que potser podíem haver entrevistat i ens haguessin donat la seva visió, i potser hagués estat més acurat acollir també visions i testimonis diferents, però es va prendre aquesta opció per objectivar, en certa forma, el que hi havia, tractant una cosa, això sí, de seleccionar la informació de forma que quedin equilibrades les diferents etapes entorn a aquest repte principal de cada moment, i també que hi hagi un equilibri amb el tractament dels diferents centres, que encara que he dit que les institucions federades no s'ha fet la seva història, però sí que surten molt al llarg de tota l'explicació, però d'una manera que hem procurat que sigui el màxim d'equilibrada. També quan va fer el doctor Bosset en el seu llibre, no hem amagat que en algun moment donat hi van haver algunes dificultats, i hem explicat una mica quines van ser, tot dins aquesta evolució general positiva de la memòria que deia la doctora Jiménez Salinas, no? Però sí que en algun aspecte doncs, es recullen situacions que no van anar prou bé o que no van reeixir. És un llibre que sintetitza molta informació, potser no, hem intentat que sigui àgil, que no sigui dens, però esclar, són 30 anys i és una universitat amb una gran complexitat. Espero que el trobin interessant i que doncs, els hi agradi la lectura. De fet, vam decidir donar-ne un exemplar en aquest acte i ens disculparan que avui no els hi pugui dedicar a cadascun de vostès, però sí que ho farem molt de gust quan ens retrobem i així puguem comentar també una mica què els ha semblat. Igualment el farem arribar a les persones que creguin que hi poden estar interessades dels diferents centres amb molt de gust. Hi ha una epíleg al final, que és un intent d'integració dels diferents continguts perquè, vulguem que no, hi ha aspectes que poden quedar una mica poc integrats, en canvi en l'epíleg es fa una proposta d'integració, després cadascú la pot integrar de la manera que cregui oportuna, però en l'epíleg sí que hi ha aquesta imatge de l'arbre, no? El símbol de l'arbre, l'emblema de la universitat, i es recorda que un arbre comença amb una llavor, la llavor que es planta a terra, la terra que era la Universitat Espanyola de fa més de 30 anys, era una terra prou àrida per un projecte com la Universitat Ramon Llull. Però la llavor es va plantar i va arrelar. Va ser aquest període fundacional del cardenal Jubany, amb els doctors Pié, Gassiot i altres persones doncs, que es citen en el llibre, que van fer aquesta labor tan primerenca, no? I que ja van preveure com
podia ser aquesta universitat. Va sortir un petit plançó, encara molt feble, al període del doctor Coll, doctor Martí, doctor Gassiot, l'equip rector, encara molt feble, però que es va desenvolupar ràpidament amb una forta estructura, l'etapa del doctor Gassiot com a rector, de gran creixement, amb la construcció del nou edifici i amb el doctor Coromines, amb el president Coromines, el director general Andreu Morillas, i després va venir una etapa que va ser la primavera. L'Ester Jiménez Salinas moltes vegades parla de l'adolescència de la universitat, no? És a dir, l'etapa que van sortir flors, que van sortir fulles a l'arbre, no? I finalment s'han pogut recollir fruits madurs, en aquesta etapa del doctor Garrell, amb tants resultats i tanta activitat i tant dinamisme de la nostra universitat, absolutament impensable en els orígens fa aquests 30 anys. No? Hem de pensar que cada fruit conté noves llavors i en una llavor en petit ja hi ha prefigurada aquest petit arbre que un dia serà a punt per nous temps, per noves etapes. D'aquesta petita llavor, d'aquesta petita forma, és del que tracta aquest llibre. És a dir, què és l'essencial del nostre projecte? Què és el que ens dona nervi? Què és el que d'alguna manera és fonamental? Quina és aquesta forma? I aquesta forma representa, per una banda, en un ideal de totalitat, com un arbre, no?, d'universitas. Però aquest ideal el veiem també amb Sant Ignasi de Loyola, aquest ideal de completitud i els mitjans per arribar-hi, o també en Sant Joan de la Salle, l'educació completa de la persona i la formació d'educadors, o en aquest intent de Ramon Llull d'abastar la totalitat del pensament humà, aquest ideal de completitud que és tan propi de la universitat. Per una altra banda, aquesta forma es manifesta sobretot en el servei, és a dir, una llavor perquè prosperi s'ha de donar a si mateixa per poder-se convertir en arbre. I la universitat nostra ho fa, fa servei a les persones, a les famílies, a la societat, institucions, a una xarxa amplíssima d'organitzacions i d'empreses diverses, no?, que estan relacionades a través dels nostres centres, fa servei al sistema universitari, relaciona amb universitats de tot el món, però també servei per la capacitat de respondre als reptes de la humanitat, mitjançant la recerca, mitjançant la transferència de coneixement. És aquest posar-se al servei per ser transformadors a tots els nivells. Ho hem fet durant 30 anys, ho hem fet. Aleshores, em queda només dir que per molts anys puguem seguir fent-ho i compartir aquest tan viu i tan apassionant projecte. Moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies, Josep. Em toca cloure l'acte i parlar una mica, però de fet possiblement ha estat tot dit, no? Si em permeten la broma, una vegada en una taula rodona el que parlava últim va dir, diu, amb aquestes altures està tot dit i de fet diu, és que el 50% del que volia dir ja ho heu dit i l'altre 50% no me'n recordo, no? Bueno, no me'n recordo perquè ho porto escrit, però en qualsevol dels casos sí que m'agradaria pues, subratllar algunes coses. No, com he sabut, jo el Josep el vaig conèixer de vicerrector i secretari general, després vam ser companys a l'equip rector i d'allà floreix una amistat. No? Per tant, avui jo vindria aquí independentment del que ocupéssim simplement per veure la presentació del llibre d'un amic. No? Vaig tindre l'oportunitat de llegir-lo i de fet, Josep, deixem que faci una confessió, no? El llibre s'ha endarrerit per culpa meva perquè me'l va deixar, el vaig estar mirant, però el dia a dia és tan frenètic que vas deixant allò que és de vegades important per més endavant. No? I no vaig tindre l'ocasió de llegir-lo d'una tirada, sinó d'anar-lo llegint una mica a poc, no? Per tant, disculpes, Josep, per la tardança. No? Comentaré una mica en públic allò que hem dit en privat, així que ja és sabut. No? Vull dir, en primer lloc, felicitar-te, felicitar-la per la iniciativa, per la
per la feinada, perquè de fet fer una cosa d'aquest tipus és enorme. No? Amb el Josep des del primer minut, i ell ho deia, no? Diu, és un llibre d'autor, no és la història oficial de la Universitat Ramon Llull, la universitat, la institució com a tal, quan vam passar pel 25è aniversari, doncs vam voler editar un llibre que va dirigir editorialment la secretària general, la doctora Anna Berga, no? I en canvi aquest és un llibre d'autor. Què vol dir un llibre d'autor? Bueno, pues és un llibre en el qual una persona de fet narra uns fets, però li aporta un valor afegit. I jo crec que aquesta és una de les coses que té més valor, no? Jo sovint comparo a les persones que escriuen llibres d'història, perquè Josep diu no sóc historiador, d'acord, però en el fons estem davant d'un llibre d'història, no? Comparo amb aquell fotògraf que intenta retratar, doncs, una situació, un paisatge o com li vulgueu dir. No? I de ben segur que si agafem dos fotògrafs i els hi fem retratar les mateixes, el mateix escenari o el mateix paisatge o el que vulgueu, el resultat és diferent. No? I de ben segur que els dos o els tres resultats, doncs, són complementaris entre si. No? Jo crec que aquesta és una de les coses bones, no? El fet de dir intentarem narrar allò que documentalment ha anat passant, però evidentment aportar-li una determinada visió. No? I això jo crec que és molt positiu i és molt bo. No? De fet, sempre li vaig dir, no? I crec que complementa molt bé, doncs, el llibre que el rector Baciot, doncs, va escriure. No? I això em sembla que és bo. El Josep em va demanar d'escriure un pròleg, em vaig resistir, però és, com que és convincent, al final dic, va, en farem un i de breu, i per tant diré algunes de les coses que després, doncs, podran llegir amb el propi pròleg. No? Jo crec que estem davant d'una valiosa aportació descrivint un conjunt de fets i molt especialment els de l'etapa més fundacional. No? I de fet ho deia el doctor Pier i coincideixo plenament de que el que per mi aquest llibre aporta de valor afegit importantíssim és el fet de contextualitzar els fets de la universitat en allò que n'hi podríem dir, doncs, el període històric, la legislació universitària, els fets universitaris, el sistema. El Josep parlava de sistema universitari i ens acompanya el secretari general del Consell Interuniversitari de Catalunya i crec que està cansat de sentir-me parlar de sistema, no? Parlo més de sistema que de Llull, jo, no? Però és que és bo, és a dir, és bo contextualitzar-lo, perquè el que ens ha passat com a Universitat Ramon Llull no està exempt del context històric, polític, social, universitat. Jo crec que aquest quan jo m'ho vaig poder mirar i li vaig dir al Josep, dic, crec que això és tremendament important, no? que és una de les coses que jo subratllaria, no? Vull dir, en el pròleg llegiran que pel meu entendre és una peça de gran interès precisament per això, no? Perquè en el fons, si no entens el que ha passat, el que hi havia al teu voltant, doncs difícilment pots comprendre moltes de les coses que s'han dit. El Josep també ho deia, vull dir, els que m'han sentit parlar moltes vegades, sempre dic que la Llull no és el rectorat ni el patronat. La Llull és aquesta casa, la Llull és totes i cadascuna de les institucions que la composen. No? Per tant, escriure la història de la universitat seria escriure la història del que passa, doncs, als diferents departaments, als diferents centres, als diferents despatxos, de totes i cadascuna de les institucions federades. I, evidentment, també descriure el que passa en els òrgans de govern de la universitat. No? Però és evident que quan un se centra per brevetat en els fets comuns, doncs se centra essencialment en el que succeeix en els diferents òrgans de govern de la universitat. I això és normal, és normal perquè altrament no es podria descriure, no? El propi Josep ho diu i ho repeteix en multitud de vegades. No? L'altre fet, i també és normal, jo crec que és molt prudent, i així també li vaig dir a ell, no? És el fet de que la intensitat descriptiva es va reduint al llarg del temps. Es va reduint en la mesura de que no tenim perspectiva dels fets històrics. Sí? I és obvi que analitzar el que va passar fa 20, 25, 30 anys, doncs precisament tens una perspectiva que no la tens si el que estàs analitzant és el que va passar 3, 4, 5, 6, 7 anys. No? Per tant, jo crec que el Josep va prendre una decisió molt, molt sàvia, no?, d'anar baixant la intensitat descriptiva i valorativa en funció com el temps va passar. Jo crec que és el que pertoca, no? Vull dir, deixem les valoracions de les etapes més recents, doncs, per molt més endavant. No?
Avui toca parlar del llibre, no toca parlar de la universitat, tot i que ho han posat bastant a to, no?, per parlar-ho. No? De fet, amb les converses que vam tindre amb el Josep, li vaig dir, mira, jo, si m'ho permets, et faré dos observacions o tres molt poquetes, però sobretot respecte total i absolut a el que és la visió pròpiament de l'autor. No? Pensin que jo he tingut tant l'oportunitat com el privilegi doncs, de formar part de l'equip del rector Gassiot molt breument a l'etapa final, amb una vinculació intensa quan va ser tot el tema del delegat del rector per l'ESTIC, i després vaig poder viure tota l'etapa de la rectora Jiménez Salinas. No? Per tant, és molt possible que hagi estat massa testimoni de moltes de les coses descrites com per no dir, jo ho diria de no sé quina manera ho diria d'això, i evidentment em vaig abstenir completament en fer qualsevol tipus de valoració en aquest sentit. No? Bé, acabo. Jo, Josep, moltíssimes gràcies per fer-ho, moltíssimes gràcies per donar aquests elements de valoració, aquesta visió complementària, no? Perquè de fet, i a mi mateix, que no vaig ser testimoni de l'etapa més fundacional, doncs m'ha enriquit i sincerament ho he vist com una visió complementària a la pròpia descripció que el rector Gassiot havia fet ja fa uns anys endarrere. No? Per tant, crec que t'hem de dir gràcies per fer-ho, gràcies per deixar això com a llegat d'una determinada època i que per tant ens ho puguem rellegir. No? I és evident que avui entre el públic, a part de molts amics, doncs hi ha molta gent que han estat actors i han estat protagonistes de totes aquestes etapes, i el que jo dic, de ben segur que molts de vosaltres doncs també ho diríeu, no? també hi voldríeu contribuir. No? És un projecte tremendament il·lusionant, és un projecte evidentment complex, és un projecte absolutament integrat i harmonitzat amb el que són els sistemes universitaris tant català com espanyol, com també el sistema universitari europeu, i és evident que és un projecte amb una potencialitat de futur enorme. Sí? I és evident que entre tots i el president del Consell d'Estudiants i els protagonistes del projecte són els estudiants, altrament no tindria pas sentit tots i tenim alguna cosa de dir amb una cosa que ens il·lusiona i que sempre ho diem, això està fet, els pares creadors, els pares fundadors així ho van fer com un servei a la societat, un servei públic a la societat, no? I això és el que hem de preservar a tota costa. Així és que moltíssimes gràcies a tots també per assistir avui amb aquest acte i ara tindrem una estoneta per poder-ho compartir. Moltes gràcies.